Hola, què tal? Bona tarda. Un total de 1.269 places a les escoles Bressol per al curs 2014-2015. Aquesta és l'oferta pública a Terrassa per infants de la franja de 0 a 3 anys, sumant la dels centres municipals i els de la Generalitat. Si fa no fa, és una xifra estable que es manté en els últims anys. Aquest dilluns ha arrencat la preinscripció i ara temps fins al 16 de maig. Ampliem els detalls de seguida, abans però avancem d'altres continguts informatius del dia. Ho fem, com sempre, en el següent sumari. Aquest dissabte, la plataforma d'afectats per la hipoteca ha organitzat una rua reivindicativa per marcar els pisos buits de la ciutat. Denuncien que a Terrassa hi ha uns 15.000 habitatges buits, 6.000 en mans d'entitats bancàries. El Terrassa ha guanyat 1-0 l'Europa aquest diumenge a l'Estadi Olímpic. La victòria permet al conjunt de Miqui Carrillo optar a l'última plaça del play-off d'ascens en la darrera jornada de Lliga. Com cada primer diumenge de maig, l'Esbar de Terrassa ha organitzat la Festa de la Santa Creu i l'Arbre Maig. Els carrers de Can Aurell han estat testimonis de la gran festa de la cultura popular que es fa al barri. Doncs bé, aquest dilluns s'ha obert el termini de preinscripció a les escoles Bressol de Terrassa per al pròxim curs. Els pares i mares interessats tenen de temps per fer la preinscripció fins divendres de la setmana vinent. La llista definitiva d'admesos es coneixerà d'aquí a un mes just. Cues i assignació de número per fer la preinscripció dels infants de 0 a 3 anys a les escoles Bressol públiques per al curs 2014-2015. El termini per a sol·licitar una plaça és del 5 al 16 de maig. Els 11 centres municipals oferten 1.011 places i els 3 de la Generalitat 258, descomptant les places ocupades pels nens i nenes que continuaran escolaritzats al curs vinent i les reservades per necessitats educatives específiques o per risc d'exclusió social, en queden 791 vacants, 634 a les municipals i 157 a les de la Generalitat. Amb aquestes xifres es manté l'oferta del curs anterior. La preinscripció se centralitza a la Casa Germen, però la posterior matriculació ja es farà en cadascuna de les 14 escoles. Els pares i mares han vingut el primer dia per enllestir els tràmits quan abans millor. He vingut avui a fer l'inscripció perquè és el primer dia i pensant que seria més fàcil el primer dia, no? que venir a última hora sempre que vens amb les presses i que després potser et falta un paper o alguna cosa i vas malament. No? Doncs prefereixo venir el primer dia i si hi ha algun problema doncs encara ho puc solventar amb facilitat. Doncs per enllestir ja els papers i que si hi hagués alguna cosa que ens faltava, que poder tenir temps per tornar. Aquest tràmit també es podrà fer per internet a través del formulari de la seu electrònica en el cas que els sol·licitants disposin de signatura electrònica. Les llistes baremades es publicaran el 27 de maig i la dels alumnes admesos el 5 de juny. La matriculació dels nens i nenes de 0 a 3 anys es farà a cada escola Bressol del 9 al 13 de juny. Canviem de tema. El col·lectiu dels Yayo Flautes han protagonitzat aquest matí de dilluns una acció de protesta contra la política fiscal a l'Estat espanyol i alhora lamenten que no s'actuï contra la corrupció, l'economia submergida o el frau fiscal. La queixa s'ha fet sentir a la seu que l'Agència Tributària té a Terrassa. El col·lectiu dels Yayo Flautes de Terrassa ha volgut denunciar la injustícia que consideren ja en l'àmbit fiscal a l'Estat espanyol. 5 representants del col·lectiu han entrat a la delegació d'Hisenda del carrer Vinyals per lliurar un manifest al director de l'agència. Els Yayo Flautes denuncien que ha augmentat la tributació per les rendes del treball, mentre que les del capital han baixat. Lamenten que no es persegueixi la corrupció, el frau fiscal i ni l'economia submergida i que s'eximeixi l'Església Catòlica de pagar impostos. En canvi, critiquen que es facin retallades de sou als treballadors i les prestacions de jubilació que afecten sobretot les classes treballadores i que van en detriment de les futures generacions. Els Yayo Flautes han entrat al manifest a registre davant l'absència del director. Hem entrat, el director de l'oficina no ens ha rebut perquè no hi és, ens ha dit que està a Madrid i hem entrat a l'escrit que nosaltres portem, el que hem fet avui, en registre i suposem que li arribarà. Realment l'únic que demanem, i així ens ho diem, és que es lluiti més contra el frau fiscal, que es posin més recursos i que les delegacions d'Hisenda es posin a treballar. Mentre els representants dels Yayo Flautes parlaven amb el personal de l'Agència Tributària i registraven la petició, la resta dels concentrats s'esperava fora cridant consignes contra el frau fiscal i en favor de la justícia social.
Els iaioflautes protagonitzaran properament altres mogudes de denúncia social. I més protestes, nova acció de la PA, la plataforma d'afectats per la hipoteca a Terrassa. En aquest cas, la mobilització ha consistit en donar a conèixer els pisos que en l'actualitat estan buits a la ciutat i que són propietat de les entitats financeres. I ho han fet a través d'una cercavila. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha sortit aquest dissabte pels carrers de Terrassa per denunciar que a la ciutat hi segueixen havent uns 15.000 pisos buits, 6.000 dels quals estan en mans d'entitats bancàries. Unes 200 persones han començat la cercavila des de l'estació del Nord, un recorregut que ha acabat al centre cívic Francesc Macià. Pel camí han enganxat adhesius als bancs i caixes i als habitatges que no hi viu ningú. La rua está pensada básicamente en ir marcando pisos que estén desocupados, pues para que vean que hay pisos desocupados y que hay pisos desocupados y que los bancos no hacen nada para que esos pisos estén ocupados por las personas que realmente lo necesitan, que están en la calle. Els membres de la PAC s'han felicitat del nou impost que ha aprovat la Generalitat, que sancionarà les entitats financeres que mantinguin pisos buits. Una taxa amb la qual el govern català preveu recaptar un màxim d'entre 13 i 25 milions d'euros. Muchos ayuntamientos se han agregado a hacer el tema este de multar a los bancos y estamos así, informando a la gente pide información y vamos avanzando. Que paran los desahucios, o sea, hay que cambiar la ley y desde el principio se están pidiendo los puntos básicos que todavía no se han conseguido y esos puntos básicos se tienen que conseguir. Durant la jornada també han aprofitat per fer públic el reallotjament de 30 persones, unes 10 famílies, a través de l'obra social de la mateixa plataforma. La Generalitat de Catalunya lamenta el que considera com a judicialització del conflicte a Panrico i assegura que si la situació es manté, la mediació es donarà per frustrada. En aquest sentit, el Departament d'Empresa i Ocupació considera que deixar el conflicte en mans de les diverses accions judicials creuades entre les parts pot posar en perill la continuïtat de l'activitat productiva amb la pèrdua de llocs de treball, tant directes com indirectes, afectant més de 700 famílies. Davant d'aquesta situació, la Generalitat assegura que si les accions judicials es mantenen, cadascuna de les parts en conflicte haurà d'assumir, si és el cas, les responsabilitats derivades de les seves actuacions. Els treballadors de Panrico porten ja 205 dies de vaga i estan pendents del judici que es fa demà a Madrid per l'ERO. I ara els esports. Mentre hi ha vida, hi ha esperança. El Terrassa Futbol Club pot encara jugar la promoció d'ascens a segona divisió B. Quan falta només una jornada per acabar la competició regular, el Terrassa ho té a tocar. I tot gràcies a la victòria d'aquest diumenge davant el líder a Europa. I això sí, també la derrota del Rubí. Encara hi ha opcions i així ho celebraven els jugadors del Terrassa, el seu cos tècnic i l'afició al final del partit. La victòria contra l'Europa per 1-0 permet al conjunt de Miqui Carrillo optar a l'última plaça del play-off descens en la darrera jornada de Lliga. L'equip agarenc era conscient que havia de guanyar el líder per tenir alguna mínima opció en l'últim partit. L'Europa ha tingut un primer contratemps al quart d'hora, quan el seu porter Rafa Leva s'ha lesionat tot sol. En el seu lloc ha entrat Eloi. Sebri, en un llançament de falta, ha posat a prova Ortega a la mitja hora de joc, però ha estat al Terrassa i ha encertat de cara a porteria. Gallar és objecte de falta en un contracop. En el llançament de la mateixa, obra de Jaime, Oriol Dot ha aprofitat que la defensa visitant l'ha deixat tot sol per fer l'únic gol del partit als 35 minuts. El defensa del Terrassa, però, ha estat protagonista uns minuts més tard quan ha fet caure Rovira dins l'àrea. L'àrbitre, però, no ha castigat l'acció com a penal quan tothom ho donava per fet. En el segon temps, poques accions de gol. Un cop de cap de Cebri, que ha sortit alt, i dues arribades dels de Carrillo que podien haver ampliat les diferències. En una, Isaac Maldonado no ha controlat bé l'assistència de Montoro. I en la següent, Pedro García ha rematat molt desviat. El tècnic del Terrassa es mostra esperançat en aquesta darrera jornada. Però sí que és veritat que el dia que va ho teníem molt a prop i ara podíem estar dintre del playoff avui. Però bé, penso que hem jugat un partit amb un equip molt bo, que jugarà al playoff, que té un potencial de jugadors molt bons, una plantilla molt àmplia, i hem lluitat molt per mantenir l'avantatge i molt content. Estem lluitant tota la temporada, lluitant molt per arribar al final i estem al final. L'última jornada
amb opcions de ficar-nos. Diumenge, a la Bòbila de Cerdanyola i en l'enfrontament entre els germans Carrillo a les banquetes, última oportunitat per pujar al tren del play-off. Doncs bé, tal i com hem explicat, el Terrassa arriba viu a l'última jornada. La classificació queda de la següent manera. El Cornellà és el nou líder amb 70 punts, els mateixos que té la Muntanyesa. Aquests dos equips ja estan classificats per al play-off, al igual que l'Europa, que té 69 punts. El Rubí és quart amb 66, els mateixos que té el Terrassa, cinquè. Però els rubinencs ocupen l'última plaça de promoció pel gol a baraix particular. L'Escó, sisè amb 65 punts, també té opcions, però han d'ensopegar Rubí i Terrassa. Les opcions dels agrencs passen per guanyar i que no ho faci el Rubí, o un triple empat a 69 punts amb l'Europa, on el Rubí seria el més perjudicat. En la darrera jornada, el Terrassa visita el Cerdanyola, el Rubí rep el Sant Feliuenc i l'Europa el Masnou, un equip que juga la permanència. Tots els partits es disputaran diumenge en horari unificat a partir de les 12 del migdia. Deixem el futbol, parlem ara d'hoquei herba. Segona lliga consecutiva per al Reial Club Polo de Barcelona. L'equip barceloní ha revalidat el títol després d'imposar-se en el partit decisiu a la Gara. Com que el partit va acabar empatat, el títol es va haver de decidir a través dels shootouts. El Polo ha tornat a revalidar el títol de Lliga després de superar aquest diumenge el Club Agara en la final del play-off disputada a l'Eduardo Dualde. El partit ha acabat amb empat a un gol i els shootouts, els barcelonins, han acabat guanyant. El conjunt de Carlos García Cuenca s'ha avançat als 23 minuts, quan en el tercer penal córner, l'agarenc Xavi Lleonard ha superat Quico Cortés. L'equip de Patricio Kenan, però, ha reaccionat immediatament i Pepe Romeu, també de penal, ha empatat dos minuts més tard. El porter de la Gara ha evitat, amb les seves intervencions, que el Polo marxés al descans amb avantatge. En el segon temps, la falta de punteria dels barcelonins i les aturades de Cortés han mantingut l'equilibri. Claudi Quera podia haver donat la victòria als ratllats, però des del punt de penal, el Polo també ha tingut les seves opcions en un final de partit on ha posat setge a la porteria visitant. Ha estat a la tanda dels shootouts on s'ha decidit tot. Matías Rey ha convertit el 4-3, mentre que Guillem Fustagueres ha fallat el cinquè del seu equip. Creo que el equipo dio todo lo que tenía que dar. El resultado, bueno, durante el partido quizá no fue justo. El de los shootouts ellos lo hicieron mejor que nosotros y perdimos por shootouts. Los hemos entrenado, lo único que ellos vienen de jugar la Euroliga, donde esta definición es más habitual, ¿sí? Y creo que tienen una preparación más especial de partido que nosotros. Quiero destacar que el equipo, la verdad, que este año trabajó muy bien. Y estoy muy orgulloso y ellos mismos tienen que estar orgullosos y el club del trabajo que se hizo y lo que se cambió. El Polo, doncs, torna a fer doblet amb la Lliga i la Copa. Polo i Agara es van classificar dissabte per a la final després de superar el Complutense i l'Atlètic de Terrassa, respectivament, en les semifinals. El derbi va ser molt intens. De fet, els de Roger Pallarols el van encarar bé, ja que Ignasi Guerrero i Jan Malgosa van col·locar el 0-2. Pepe Romeu, abans del descans, va retallar distàncies de penal córner. En el minut 19 del segon temps, Claudi Quera va tornar a l'equilibri amb el segon gol de la Gara, mentre que el de la victòria va arribar en el darrer minut. Va ser en un penal córner mal executat per l'Atlètic que els ratllats van aprofitar per iniciar un ràpid contracop que va finalitzar Vicenç Ruiz. El tècnic de l'Atlètic s'autoinculpava per l'error en aquesta última jornada, en aquesta última jugada, volem dir, tot i que la bona notícia és que els groc-i-negres podran disputar l'Eurohockey League la temporada vinent com a subcampions de Copa. L'Atlètic, doncs, acompanyarà el Polo i la Gara a la màxima competició continental. És un final que és un error gravíssim meu, de provar una jugada de penal que durant tota la setmana ens havia sortit molt bé i avui no ens ha sortit i en el contraatac ens han fet gol. O sigui que és un error molt greu meu que doncs, pago molt car, paga l'equip i paga el club molt car. Tens per la feina feta, tot apunta que recuperem plaça l'any que ve a l'EHL i mira, doncs, anar fent treball amb la nostra gent, amb la nostra cantera i a competir amb els millors cada any.
Deixem l'hoquei herba, parlem ara de golf. Golfistes de primera línia a nivell mundial s'han deixat veure aquest dissabte en el Reial Club de Golf al Prat. L'entitat situada a Can Bon Vilà celebra els seus 10 anys de presència a Terrassa, un aniversari especial d'un club, la història del qual es remunta a inicis del segle passat. El Reial Club de Golf al Prat ha commemorat aquest dissabte el seu 10è aniversari, un període de temps que ha servit per transformar-se i consolidar-se als terrenys de Can Bon Vilà de Terrassa. Els orígens de l'entitat es remunten al 1912, quan es va crear el Barcelona Golf Club. Des de l'any 2003, i amb motiu de les ampliacions de l'aeroport del Prat, el club es va traslladar a Terrassa i actualment compta amb unes instal·lacions de 210 hectàrees. Per celebrar els 10 anys, el club ha organitzat un partit d'exhibició solidari que ha comptat amb golfistes de primera talla mundial: Álvaro Velasco, Pablo Larrazábal, Eduardo de la Riva i Sergio García. Aquest últim, per cert, acompanyat amb un cadi de luxe, el seleccionador de futbol català Gerard López. El president del Club de Golf al Prat, Frederic Montllong, fa un balanç positiu d'aquests 10 anys a Terrassa. Per un club de golf, canviar d'ubicació és molt important i aquí pues, estem encantats. Aquesta finca és fantàstica. En aquests 10 anys pues, hem tingut l'oportunitat de cuidar-la, de fer-la créixer i bueno, ja ho veieu vosaltres, aquí s'ha fet una quantitat de fauna i de flora autòctona fantàstica i des del punt de vista del club de golf i dels socis pues, està tothom encantat i hem passat uns anys difícils del punt de vista econòmic de crisi, però l'hem superat bé i ara estem doncs, mira, pensant en el futur. Precisament pensant en el futur, les instal·lacions del Reial Club de Golf al Prat seran la seu de l'Open d'Espanya del 2015. Així doncs, els camps de Can Bon Vilà acolliran de nou aquesta competició que ja es va celebrar a la nostra ciutat l'any 2011. I no deixem Can Bon Vilà i l'esport del golf. Al costat mateix del Reial Club de Golf al Prat tenim el Vallès Golf. El recinte ha celebrat un any més una competició de caire benèfic en la qual es vol donar relleu a Prodis. La recaptació anirà destinada a l'entitat que treballa en favor de les persones amb discapacitat. El Vallès Golf ha acollit durant tot aquest cap de setmana el 7è campionat benèfic Pitch Prodis en Pat. L'objectiu ha estat doble: d'una banda, conscienciar la població de la tasca de Prodis, i de l'altra, recaptar fons que es destinaran a les persones assistides per la Fundació. Més de 120 jugadors han participat en aquesta 7a edició. La recaptació del torneig s'incorpora als pressupostos de Prodis per seguir realitzant les activitats del dia a dia amb els usuaris. A més de la part econòmica, també hi ha la part social, que donem la imatge del valor que Prodis otorga a la ciutat. A tall d'exemple, per exemple, els trofeus, que són unes petites obres d'artesania que fan els nostres nois. Ells se senten implicats amb la ciutat i hi posen molta il·lusió amb aquesta feina, que ells dies al dia a dia, però saben doncs, de què els jugadors que hi participen i que els hi agraïm, doncs reben amb molta il·lusió. Sense cap dubte, és un campionat que cada any la gent l'espera i hi participa molta gent. Fins i tot, com és un campionat benèfic, la gent els hi proposem de que poden jugar més dies i la gent s'hi apunta i juguen més dies. Un cop acabat el torneig, diumenge a la tarda, s'han lliurat els premis i s'han sortejat els regals que diversos comerços de la ciutat han cedit gratuïtament. Més coses. Al barri de Can Aurella ha tornat a viure un any més la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig. És aquesta una diada de cultura popular que l'Esbart Terrassa va recuperar ara fa 29 anys, després de la seva desaparició per decisió religiosa. Com cada primer diumenge de maig, l'Esbart de Terrassa ha organitzat la festa de la Santa Creu i l'Arbre de Maig, que originàriament se celebrava per beneir la collita dels pagesos. Els carrers de Can Aurell han estat, un any més, testimonis de la gran festa de la cultura popular que es fa al barri. Una tradició que remunta més de 50 anys enrere i que s'encarrega de recuperar des de fa 25 l'Esbart de Terrassa. Al cap dels anys es va deixar de fer per culpa d'un capellà que havia a l'església que el va abolir tot. ¿Vale? I en el 1985, a l'Esbart Terrassa, amb el Lluís Puig i Gordí, que era el director de l'Esbart Terrassa aleshores, va recuperar aquesta festa. I intentem fer el que antigament es feia. O sigui, recuperar la festa, la fer la cercavila, grups de cultura, ball de gegants a dintre de l'església, les ramades, tot. O sigui, intentem mantenir una mica el que és la tradició. Abans de celebrar l'Eucaristia dins la parròquia, tots els presents han participat en l'homenatge als padrins de la festa.
Primer, Joan Molina, que porta des del 1994 la Junta de l'Esbart Terrassa i és el que es fa càrrec de la Festa de la Santa Creu des del 2002. Per la seva banda, Marta Masó ha estat reconeguda per la seva vinculació amb l'Esbart des de ben petita. Es dona la casualitat que Masó és la tercera generació de la nissaga que la fan padrina després que també ho fossin la seva àvia i la seva mare. Fins a 12 grups de cultura popular han participat d'aquesta festa organitzada per l'Esbart Terrassa de l'agrupació folklòrica Amunicrits. I de Canaurell, a l'extrem nord de la ciutat, la Torre Mossèn Homs, la Hermandat de Sant José de Abrucena a Terrassa ha festejat la seva tradicional romeria. Una processó, música i un dinar popular han estat les activitats que han aplegat unes 700 persones. L'Hermandat de Sant José de Abrucena ha celebrat aquest cap de setmana la 40a edició de la seva tradicional romeria. La Torre Mossèn Homs ha tornat a acollir aquesta cita un any més, on s'han concentrat centenars de terrassencs i terrassenques amb els seus orígens al municipi andalús de Brucena, a Almeria. El tret de sortida d'aquest diumenge l'ha donat l'agrupació musical Sant José amb un petit concert a la plaça. Més tard ha estat el torn del pregó i de la missa a càrrec de mossèn Paco Hondo. El plat fort de la jornada ha estat la processó de Sant José, des de la capella de la Torre Mossèn Homs fins al convent de les Carmelites Descalces, i que ha comptat amb la participació dels trabucaires de Terrassa, els Amics del Drac i les Bruixes de Can Boada. El president de l'entitat agarenca, Juan García, ha destacat la importància d'aquesta data per a la gent de Brucena i la voluntat de compartir la celebració amb la gent que els ha acollit. És un dia molt especial per a tots els abruceneros. Llevamos un any pues, esperant aquesta ocasió. Y hoy es un día entrañable porque aquí nos encontramos con familiares y amigos porque hace mucho tiempo que no vemos y recordamos un poco la tradición de nuestro pueblo y la verdad que se vive con mucha ilusión y eso es muy importante para los abruceneros que estamos residiendo aquí en esta ciudad como Terrassa que nos dio cobijo en su día. Nos sentimos muy orgullosos de mezclar, por decir de alguna manera, nuestra tradición con la cultura también de aquí de Cataluña, que eso da un mayor realce a lo que es la cultura entre los pueblos y las ciudades. La 40a edició de la romeria ha acabat amb un gran dinar popular amb unes 700 persones. L'agrupació musical de Sant José, el coro rociero de Sant José i el cantant de copla Toni Torres han posat el punt final a la jornada. I acabem amb música i novel·la. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha portat al Centre Cultural el concert commemoratiu del tricentenari. Els textos de la novel·la del mateix nom, Victus 1714, són el fil conductor del concert. Per aquells que se l'hagin perdut, tindran l'opció de veure'l a Rubí. L'Orquestra Simfònica del Vallès ha portat Victus 1714 aquest dissabte a Terrassa, el concert commemoratiu del tricentenari. El Centre Cultural ha acollit el concert, en el qual s'ha interpretat una selecció de peces musicals del millor barroc de l'època, combinant-ho amb la lectura dramatitzada de la novel·la Victus, d'Albert Sánchez Pinyol. D'aquesta manera, la Simfònica del Vallès ha portat a l'escenari peces de Vivaldi, Bach o Händel, entre d'altres. L'orquestra ha estat acompanyada pels narradors Mercè Pons i Xavier Pomerol i pel cor Madrigal. Per al director, Rubén Gimeno, tirar endavant aquest projecte ha suposat tot un repte. Crec que era un moment oportú i bueno, sobretot jo crec que l'impacte que havia tingut la novel·la ens va inspirar a nosaltres a crear aquest concert i hem comptat també la col·laboració de l'autor de la novel·la que ens ha deixat utilitzar part d'aquests textos que és tan important per nosaltres, que és el fil conductor, de fet, del concert. Molt satisfets, de moment el concert està resultant, sempre tens dubtes del públic, el públic és el que jutja veritablement l'espectacle, i fins ara la resposta ha sigut molt positiva i bueno, a veure què passa avui. La Simfònica del Vallès tornarà a repetir espectacle al Teatre La Sala de Rubí el proper 10 de maig. Doncs bé, amb el Victus 1714 arriba ja el moment d'acomiadar aquesta edició de les notícies. Recordin que poden seguir l'actualitat en aquesta mateixa casa a través de Canal Terrassa Vallès, també a la 95.2 Ràdio, la ràdio municipal de Terrassa, per internet, a les xarxes socials i també a través del portal terrassadigital.cat. Que vagi molt bé, molt bona tarda.